perquè de gust en sortir un poc del nostre redol mos exposem a impactes molt forts. Allò que aquí resulta immoral a una altra terra és cosa normal. Aquell menjar que mos pot fer tant d'oi a un altre lloc pot ser agrada a tothom. A uns països hi ha molta opulència, mentre que altres només se pot veure misèria. Sembla que dins d'aquest món de sorpreses no hi hagi lloc perquè se puguin comprendre, però en el fons de tots som iguals. És d'aquí com és de més enllà, per tot arreu, tot respirar, menjant quigant, sentim, lluitam i dormim. Tant em fa fred com allà em fa calor, blanc com sa llet o negres com carbó. Parlem anglès o un idioma africà, quaques agnòstics o maometans. Allà on anem hi ha lloc per rancor, però tampoc no em falta per l'amor. Per uns el cel i per altres la creu, i això passa així per tot arreu. Tots aprenem d'altres més majors i de fet també som professors. Tots tenim somnis que se frustren, tots poden trobar sempre ajuda. Les diferències que fan tanta por només ho són per qui viatja poc. Per tot arreu la gent és mateix cor, que fa mos batega dins el nostre cos, i així malament un distint color de pell, més enllà d'una llengua diferent. Se poden trobar els mateixos sentiments, tant al nord com al sud, a dalt d'un munt, en el fons d'una vall o un lloc és tot blanc. I si un cas se podia arribar a un d'aquests mons que són tan allunyats, molt de llum perdut per firmament, il·luminats per un sol diferent. Ben segur que hi trobaríem un ses en sos mateixos valors i pares, més avançats o més endarrerits, però també en sos mateixos sentits. Freqüentes de veure allò que és distint, com si era repugnant i hostil, amb intel·ligència i un poc de bona fe. S'entén que són tots iguals per tot arreu. Na, na,